Des d'aquesta graderia de la Bombonera, dijous 24, al descans del partit entre el Morabanc Andorra i el València, animarem el Marc i el Joel, que tiraran des del mig del camp, amb l'opció de guanyar fins a 100.000 euros. Els de Morabanc volem que guanyin i els entrenarem per fer-ho. Avui els hem organitzat una sessió preparatòria amb Joan Penyarroia i el seu equip tècnic. El teu tiro és el tiro normal, Deixa't. Aquí estàs bé, agafes la d'allò. El Marc és trobar la manera en la que s'hi trobi més a gust i veiem que té més opcions. Al final, cada vegada que tirava, com traient un saque de banda de futbol, la pilota li va recta. La majoria de llançaments li falta 1,5 metres, però això amb una mica de pràctica i amb l'adrenalina del dia del concurs, jo crec que pot arribar i és el tir més fiable. Una mica de rutina per agafar confiança en què arribarà bé. M'ha ensenyat una altra tècnica, una altra manera de fer, he provat les dues i ara caldrà decidir quina de les dues escolliré aquell dia, però realment dona molta més precisió, molta més tècnica i al final et reconforta una mica amb el fet que és més possible. Tranquil. Guarda la distància. Tens que agafar la distància d'aquí. Aquí. Pim, pa. Esquerra, dreta. Ens hem trobat que ell és un jugador de futbol, que a futbol juga amb la dreta, perquè és dretà, però a bàsquet, a l'hora de llançar, juga amb l'esquerra, tira amb l'esquerra. I al fer les passes per fer el llançament ho fa al revés, tirant amb l'esquerra però fa les passes amb la dreta, el qual no l'ajuda per tindre una bona coordinació i finalitzar el tiro. Però cada vegada, amb 2 o 3 petits detalls, cada vegada està tirant més igual. Agafar l'hàbit d'aquestes 2 o 3 passes que ha de fer abans de passar, que siguin sempre iguals. Tu vens aquí i no saps com tirar, ni quina força tens de ficar. I aquí has après amb quina coordinació i amb quina força tens de ficar-la. I sí, i ara he vist que sí, he vist que puc fer-ho. Practicar una miqueta i tenir sort. Tenir llet, però menys que jugar a la loteria, Més fàcil que la loteria, això,